primera part complicada pel Reus, que ha vist com Càndid Ballart ha evitat la diana visitant en nombroses ocasions, i a l'altra porteria, Conti Acevedo, no ha tingut massa feina. Vieriña ha aprofitat un refús per fer el primer del Barcelos. La diana ha fet mal als de Jordi García, que a poc s'han anat situant a la pista. A 3 segons pel descans, Queco Compañó ha deixat enrere el seu defensor i ha aixecat la bola fins l'escaire de Acevedo. Diana per empatar i fer embogir el Palau. Els millors minuts locals han arribat a l'inici del segon temps, però aleshores ha arribat el segon visitant, obra del Barinho amb un xurràs. Els ganxets han tornat a reaccionar i el porter visitant i el Ferro han evitat l'empat. A 2 minuts 44 segons pel final, Querido ha fallat un penal després d'una blava a Ferran Jiménez, però amb la superioritat, Centeno ha fet el tercer. Ja amb el Reus volcat en atac, l'Ampulla ha sentenciat amb l'1-4 definitiu. Tot i la derrota, els de Jordi García continuen vius a Europa, però ja no depenen d'ells mateixos. Hauran de guanyar a França contra el Saint-Omer i que Sporting i Barcelos no empatin. Diumenge, torn de nou per l'hoquei Lliga al Palau, a les 5 de la tarda i contra l'Alcoi.